una alegría muy grande y un orgullo ver tanta gente querida aquí delante mío. Gracias de corazón. En los días grandes es importante sentirse arropado por los tuyos y hoy sin duda es un día muy especial para mí. Después de darle muchas vueltas, he decidido que esta va a ser mi última temporada como jugador profesional de balonmano. Ha sido una decisión dura, difícil, pero muy meditada. Mi cabeza y mi corazón me animaban a seguir. Disfruto jugando a balonmano y amo hacerlo para este club, que és el de la meva vida. Pero ha llegado el momento de decir adiós. Quiero hacerlo ahora, compitiendo al máximo nivel. Ahora, la meva Manoli és la meva mare, i ella, pues, quan jo tenia 14 anys i el Julio López Laorden va venir a la Llagosta a buscar-me per venir aquí a entrenar, jo estava a l'equip amb el Xavi Canalejas, que és el que em va ensenyar el que era aquest esport, jo no sabia ni que existia, i com tu has dit, no era fàcil venir des de la Llagosta a Granollers, i ella pues, va ser valenta i em va permetre el venir cada dia amb 14 anys amb tren des de la Llagosta a Granollers i tornar pues, a l'hora que fos. No? I també vull parlar del meu tiet, que sempre tothom pensava que era el meu pare, però no, és el meu tiet, des de ben petit, que era l'únic que em podia portar en cotxe als partits i quan no hi havia tren, el que em portava en cotxe a entrenar era ell. I des de llavors fins ara han estat al meu costat i hem patit, però sobretot hem gaudit junts. Tant molt perquè jo m'ho passo molt bé encara jugant i em passo molt bé, el que més m'agrada fer és entrenar el dia a dia, jugar partits, viure les emocions que vivim dintre de la pista, però també és veritat que, com he dit abans, vull acabar així, no? Vull acabar competint al meu màxim nivell, no vull arribar que arribi el moment d'estar a la pista i no sentir-me bé, no poder ajudar a l'equip, no poder estar al meu 100%, i ja tindré 41 anys, no? Quan acabi la temporada. Està clar que sí, sobretot els darrers anys molta gent m'ha dit que la vida no són números, no? Que l'edat no és un número, però el dia a dia sí que ho és. Pues molta il·lusió. La veritat que des del moment que vaig prendre la decisió de parar com a jugador, fins i tot ja els darrers anys que ja anava pensant que algun dia arribaria, la meva il·lusió sempre havia estat seguint dedicant-me al món de l'handbol i sobretot dintre del balonmano Granollers. Llavors, per mi la possibilitat que se'm dona des del club és una cosa que m'agrada molt, que m'il·lusiona moltíssim, el poder treballar dintre de l'àmbit del que ho porto fent els darrers 20 anys, però potser des d'un altre punt de vista, que crec que hi tinc la confiança que puc ajudar moltíssim. Òbviament, m'he format per això, em continuaré formant, perquè el dia a dia t'obliga a això. És mi vida, y realmente lo es así, no solo lo que vivo dentro de la pista, ¿no? Al final, el balonmano me ha hecho entender la vida de la manera que la vivo, ¿no? Dando siempre lo mejor que tengo de mí para intentar conseguir lo que quiero conseguir. Hay veces que lo consigues y hay veces que no, pero yo entiendo que si no pones lo mejor de ti, lo normal es que no consigas lo que quieres, ¿no? Solo tienes esa posibilidad si estás viviendo al máximo. Esto me lo ha enseñado el balonmano. Y luego además es que el balonmano me ha dado todo, ¿no? Mi mujer la he conocido gracias al balonmano, mi hijo, a su madre la conocí gracias al balonmano, mi familia, hemos podido vivir todo lo que hemos vivido gracias al balonmano, he viajado, todos los sitios donde he estado han sido casi todos gracias al balonmano, y las mejores experiencias que he vivido en mi vida han sido en el balonmano. Els moments que només es viuen dintre d'una pista o dintre d'un vestidor, que són sensacions que jo sempre dic que soc un privilegiat perquè només es poden viure i no es poden explicar quan estàs jugant, quan estàs compartint tantes hores amb companys que al final acaben sent els teus amics. I és una cosa que per molt... Jo podria estar aquí parlant 2 hores intentant explicar el que és aquest sentiment, però no ho entendries fins que ho pots viure. I et parlo no només de coses positives, derrotes també et donen emocions que només es poden explicar quan les vius, que no es poden comparar amb cap mena de sensació que tens a la vida quotidiana. Nosaltres som uns privilegiats, jo he sigut un privilegiat
a la meva vida. Des de petit somiava amb ser jugador professional i he tingut la sort de poder viure-ho fins ara. Als 41 anys tindré la sort de fer-ho i de poder viure sensacions, victòries, derrotes, vivències amb els meus companys, amb els meus entrenadors, que són molt especials, no?